El premi que acabem de donar és un reconeixement a una egressant nostra excel·lent que, en col·laboració amb la Fundació Canyada Blanc, pues, obre les portes de la London School per a que continuï formant-se especialment en tasques d'investigació. La Fundación Cañada Blanc mantiene una relación estrecha con el London School of Economics, fundamentalmente porque a través de una donación financia anualmente el Centro Cañada Blanc desde hace más de 20 años. Eso nos permite ser un vínculo de unión entre la Universidad de Valencia y el London School of Economics, y desde hace años financiamos la estancia corta de varios meses a un estudiante que haya acabado hace años la licenciatura, ahora el grado, para que se forme en el London School of Economics, tanto en la versión de las ciencias políticas o ciencias sociales o economía. La veritat és que orgull i molta alegria, perquè sé que és un premi prou competitiu i sobretot perquè dona l'oportunitat de disfrutar, de gaudir d'una estada d'investigació a la London School of Economics i que sé que serà una experiència molt enriquidora, la veritat. O sigui, estic molt content. El projecte que vaig presentar du com a títol si el populisme d'esquerres és una amenaça o no per a la democràcia liberal. Aleshores, d'alguna manera, el que jo vull investigar és el tema del populisme, que ara mateix jo crec que hi ha un abús quasi d'investigació al respecte, però intentant abordar si potencialment pot ser negatiu o no, perjudicial o no per a la democràcia liberal. És un reconeixement no sols a aquesta persona, a aquest egressat excel·lent, sinó també a la seva família, que és qui dona suport en aquests processos, i sobretot al professorat de referència per a ell. I en aquest sentit, pues, m'alegra molt veure que el professor Joan Romero ens acompanyava en aquest acte com a la persona que, segons paraules del César del premiat, és el que l'ha infundit la il·lusió i la motivació per continuar formant-se i investigant. Universitat de València.